Evangeli segons Lluc, capítol 1, versets del 11 al 25. L'àngel anuncia el naixement de Joan el Baptista. A Zacaries se li va aparèixer un àngel del Senyor a la dreta de l'altar de l'encens. Zacaries va sobresaltar de veure'l i es va espantar, però l'àngel del Senyor li va dir: «No tinguis por. Mira, ha estat acollida favorablement la teva pregària. Per això la teva dona, Elisabet, t'infantarà un fill i li posaràs el nom de Joan. Tu en tindràs un goig desbordant i molts s'alegraran en el seu naixement, perquè serà gran davant del Senyor. No beurà mai vi ni cap beguda alcohòlica. Serà ple de l'Esperit Sant ja des d'abans de néixer i farà tornar molts fills d'Israel cap al Senyor, el seu Déu. Caminarà sota la mirada de Déu amb el tremp espiritual d'Elies per reconciliar pares i fills i conduir els rebels a pensar com els justos, a fi de preparar al Senyor un poble ben disposat a acollir-lo. Zacaries va dir a l'àngel: «Com ho sabré tot això, perquè jo sóc vell i la meva dona porta ja molts anys a sobre?» I l'àngel li va respondre: «Jo sóc Gabriel, el mateix que s'està a la presència de Déu, i he rebut la missió d'enraonar amb tu i d'anunciar-te aquesta bona nova. Doncs mira, hauràs de callar i no podràs parlar fins al dia que tot això no realitzi en paga de no haver-te fiat de les meves paraules que tindran el seu acompliment al moment oportú». El poble, mentrestant, esperava estranyat que s'entretingués tanta estona en el santuari. Però quan en va sortir, no els podia dir res, i van comprendre que hi havia tingut una visió. Ell els feia senyes i continuava mut. Així que es va acabar el torn del seu servei litúrgic. Se'n tornà a casa seva. Passats aquests dies, la seva dona va quedar encinta. Per això, durant 5 mesos, no sortia gaire de casa, perquè es deia: «Quines coses ha obrat el Senyor en mi el dia que s'ha dignat a treure'm la vergonya que comporta l'esterilitat en opinió de la gent».